Hola, jo sóc Snow. Avui som 9 de juny de 2026. Una obra abans, a les 6, perquè marxo. He quedat. Per què? És, és el meu aniversari. Faig 32 anys. És curiós, el meu pare va fer anys 64 i avui és el meu compleanys, 32. És curiós. Aleatori, però no. No. A la tarda marxo, que he quedat amb la meva mare, la meva germana i el meu pare. Marxo, que vagi bé i demà més. El dijous també. Adeu.